El Premi d'Honor de les Lletres Catalanes d'enguany va néixer a Burjassot el 1924, en plena Horta Valenciana. Nen de llauradors, fill de forner, estudià a l'Escola del Poble. Passa per milers d'oficis abans d'abocar-se al periodisme, qui sap si per sobreviure. En Vicent Andrés Estellers sentia aviat l'encís d'en Salvat Papasseit i devorar lectures a Sedegat de Mestres. Per sobre de tots, diu que el seu és l'Ausias Marc. Per dir-ho en paraules d'en Joan Fuster, la poesia d'en Vicent Andrés Estellers s'origina en la modèstia de viure, rutinària, cruelment addicta a la biologia més insignificant i més indispensable, i no ha de ser ni pessimista ni optimista. És, a seques. La seva poesia s'alça en un pam de món i en un pam d'idioma, i ens la dona, potser, en un acte foll per a trobar comunicació des de la soledat, i jo diria també amb un quasi desesperat amor entre la vida i la mort. Vicent, he acabat parlant de la vida i de la mort, perquè sembla que són els dos aspectes que van confluint contínuament amb la teva obra. Bé, d'això se n'ha parlat generosament aquests dies. En fi, a mi m'agrada molt especialment, t'estic molt agraït per les teves paraules, però efectivament jo m'estime la vida com una persona que està abocada. No hi ha una mort que tots ens espera, sinó una mort, diríem, en fi, que qualsevol dia es pot produir. La meva situació actualment, tu saps que és bastant precària, m'han operat, aquestes coses, tal, i no ho sé, però jo m'estime moltíssim la vida. És la cosa que més m'estime. Voldria, sobretot, en fi, no en sabria cap mal que m'amputassin cap cosa. En fi, el que voldria és viure. M'agradaria, doncs, començar parlant de la teva vida, o sigui, de la teva vida concreta. Tu, que vas néixer a Burjassot, en plena Horta Valenciana, quins són els records que t'han quedat més gravats d'aquella època? Em sembla que això ho he contat en algun poema que vàrem publicar a Mallorca. Tinc el record de morts familiars, dols, tisanes, aquelles coses, en fi. Tinc el record d'això i sobretot tinc el record a posteriori de la mort del meu avi, que el varen matar a la boca d'un forn on treballava de forner el meu avi matern. Jo sabia que cada any es feia una missa, diríem, per l'avi, i que especialment anaven les dones de la casa, els homes no anaven mai, en fi, però freqüentment ploraven molt i parlaven de l'avi. Jo mai no vaig saber que el meu avi l'havien mort a la boca d'un forn. Anys després, allò era una cosa que gravitava damunt meu, tant que vaig consultar a una hemeroteca i la data de la mort de l'avi, aquestes coses, i em vaig assabentar aleshores, amb estupor, amb estranyesa, amb un gran dolor, en fi, de que el meu avi l'havia mort, el seu germanastre, a la boca del forn, per un ple d'herències, aquelles coses, en fi, i inclús com fou enterrat, com està enterrat, en fi. Tu, que parles de la teva infància i sobretot de la teva adolescència en alguns dels teus poemes, com recordes la guerra al teu poble? No, la guerra fou una cosa, en fi, jo recordo especialment, necessito dir-ho no perquè vinga bé en aquest moment que vivim a l'estat espanyol, sinó, per ser honest, he de dir que recordo especialment el 14 d'abril, si ho vols, uns dies després, a Burjassot. Eren uns dies frenètics, era un poble meravellós que es posava en marxa, per fi, banderes i coses, en fi, el poble que llançava el carrer, per fi, i recordo inclús que la meva mare em va dur a agafar de la mà. Jo tenia aleshores 6 o 7 anys, per a dur-me a la plaça del poble. La meva germana, que era més petita, la duia al braç, era petita d'uns mesos. Aquell record d'aquell 14 d'abril, el record d'una manera, diríem, fulgurant, una cosa bellíssima. I després, el 18 de juliol, exactament no me'n recordo, jo diria que del 19, que fou diumenge, i que al meu pare li havia deixat uns llauradors, li havien deixat que en un lloc, en uns solcs, sembrés unes coses, i el meu pare havia sembrat melons. I el dia 19 va anar per tal de regar-los a la muntanya, i em va dur amb ell. I quan érem a la muntanya es va parlar de que els militars que s'havien sublevat, en fi, però res, una cosa vaga. Recordava més en aquell temps coses, cançons de Carles Gardel i aquelles coses, en fi. I després ja, en tornar de la muntanya, ja al cap al tard, a Burjassot, recorde, a l'entrada de Burjassot, un control que s'havia establert.
un control de milicians, en fi, i tal, i aleshores va començar la cosa bellíssima, el temps memorable per mi, en fi, guarde com una petita relíquia el temps de la guerra, que fou per a mi un temps descordadament feliç, feliç a més no poder, el temps de la guerra. La guerra la vaig passar sencera al meu poble. La guerra, durant la guerra, vaig conèixer el sexe, vaig conèixer coses bellíssimes, coses que m'han acompanyat i coses que m'han desesperat de vegades, en fi, coses que m'han dut. I aleshores ja escrivia també, en fi, i el temps de la guerra, torno a dir-ho, fou un temps infinitament feliç, més feliç encara perquè necessàriament té contraste amb el temps de la postguerra, ple de negrors, ple de cauteles, en fi, i si memorable fou en el sentit de feliç el temps de la guerra, memorable fou també en el sentit d'esgarrany i fotut el temps de la postguerra. Jo no puc oblidar, en fi, les matinades de Paterna, que és acostada al meu poble, acostada a Burjassot, les metralladores i els tirs de fusil, en fi, els tirs de les execucions. Matava molta gent i aquestes coses, en fi, és un record tenebrós. La postguerra, com tu saps, s'ha prolongat molt de temps i ha durat fins fa pràcticament 4 dies. En fi, també ho recordo molt. I també he procurat contar-ho, aquesta alegria i aquest contrast de l'alegria i el pesar, la tristesa, el dol, les tenebres de la postguerra en el llibre de Meravelles. Tu que vas passar per diversos oficis, al final t'aboques al periodisme. Sobta una mica que tu no t'hagis desenvolupat més com a periodista. Què ha representat per a tu? Bé, jo vaig començar, efectivament, com a aprenent de forner, al costat del meu pare, que era el millor forner de la comarca, pràcticament. Era un paler formidable, el meu pare. Vaig començar com a aprenent de forner. En concloure la guerra, vaig estar un temps sense treballar, el meu pare va quedar sense feina, vaig haver de treballar d'ordenança, de botones. Poc després, en fi, vaig arribar a mecanògraf, després vaig treballar d'orfebre, ja em recordo, amb un carret, pels carrers de València, tallar d'orfebre. I uns oncles de la meva mare, en fi, aleshores es varen preocupar d'aquella manera de mi i em varen oferir uns estudis a una acadèmia a València. Els estudis eren de comptabilitat, cosa que a mi no m'entrava ni a la de tres, els números no... estic negat per a ells. Jo no anava a classe. Vaig determinar un dia que no m'agradava i no vaig anar a classe, però no ho vaig dir als meus pares. Simplement no anava a classe. I me n'anava pels bars, me n'anava pels barans del riu, que eren, aleshores, el mur, diríem, que no sigui cap incorrecció, el mur de les lamentacions sexuals del poble valencià a la postguerra, els barans del riu i l'Albereda, concretament. I vaig conèixer el patiment del poble, que esperava que efectivament sofria encara viva, perquè estem parlant d'una València, la meva València familiar, que era evidentment republicana. El meu avi, que fou inclús amic de Blasco Ibáñez, que passava els caps de setmana a Burjassot, on els seus pares tenien una casa, en fi, d'ell i abans d'ell, la tradició republicana de la branca materna, diríem. El meu pare, pel contrari, era de l'Horta, era allò que es diu, a mi no m'agrada el terme, però en fi, allò que es diu analfabet, i en l'aspecte polític no comptava massa. Comptava, si vols, en fi, a partir de les eleccions del 36, que va votar per l'esquerra, efectivament. En fi, això. Bé, i jo el que t'he preguntat és perdona. Aleshores, jo escrivia, ja feia versets i escrivia teatre també, perquè inicialment tenia la vocació teatral. Pot ser perquè m'agradaven molt les actrius. I pensava que m'acostava un poc al seu món. Ni que dir que allò, en fi, no conduïa res, no vaig estrenar cap cosa. I aquests treballs de forner, de tal i qual, eren una mica, eren insegurs completament. I duia al cap del mes pràcticament no res a casa. El meu pare no treballava, com he dit, aleshores, perquè l'havien tret del forn on treballava, i em calia buscar una eixida, diríem, econòmica, estrictament. Però aleshores el periodisme m'oferia una sortida, diríem, econòmica, i també podia, en certa manera, en fi, practicar la literatura. I jo, des d'aquell temps, des del primer article que vaig publicar, he practicat, diríem, un periodisme més bé literari. M'evadia de la realitat que envoltava i escrivia articles literaris sobre el grup Hamsun, sobre aquelles persones, tal, de literatura i això. I aleshores vaig anar a Madrid, a l'escola de periodisme, perquè calia anar a l'escola de periodisme per tal de tenir un sou segur a un diari. Vaig anar a Madrid, vaig conèixer també el Madrid, que va patir molt, em sembla, en fi, a la postguerra.
En fi, el Madrid, les persecucions, els assassinats, en fi, tot. I vaig tornar, després vaig anar als Pirineus de Navarra, com a soldat. Vaig fer el servei als Pirineus de Navarra. Després vaig tornar a València. I jo pensava que amb aquell flamant carnet que m'havien donat, en qualsevol lloc trobaria feina. No fou així, i vaig entrar a treballar aleshores, com a temporero es deia, a l'Ajuntament de València, on vaig conèixer a Isabel, la meva dona. Després vaig anar encara a les altres oficines, en fi, ja va arribar un moment en què la vida d'oficines i d'inseguretat en què trobava em fou insuportable. I un dia vaig anar a les províncies i vaig dir que volia treballar només, que volia treballar i volia casar-me. I volia casar-me o volia fer-ho, vaig a... I vaig anar a les províncies, em vaig donar feina, i he treballat i treballe, però exclusivament, en fi, diem, la seguretat que dona un sou, una nòmina, aquelles coses. Tu, com a poeta que escrius en català, com has viscut personalment els atacs de gran part de la premsa valenciana contra la cultura catalana? Bé, ni que dir que m'ha indignat moltes vegades i recorde, amb un espant primer i després amb indiferència, en fi, perquè són coses que cal esborrar, diríem. Es cal esborrar-ho als que pensem, com es deu pensar al País Valencià. Aquelles pancartes que varen publicar un dia que va actuar el Barça, que va jugar el Barça a València, una pancarta que apareia que deia catalans, es trobeu, no, barcelonins, es trobeu al Regne de València. Allí, allò em va indignar. Em vaig passar malament perquè allò ho veia des del meu llit de malalt a la clínica a Barcelona. Em va indignar molt, en fi. Però clar, després vaig pensar que, en fi, que no res, que calia perseverar, calia continuar i en aquesta línia segueix escrivint llibres, en fi, i fotent tot el que es puga i perseverant, perseverant. Tinc l'exemple, a gust, per moltes raons, molt més a gust, algú a gust del que us penseu, de John Fuster, que ha estat el meu gran company sempre. Però no ja el Joan Fuster assagista, sinó el Joan Fuster quasi pueril, el Joan Fuster amic de cada dia, amic tant de la meva dona com amic meu, i també l'exemple de Manuel Sánchez Guarner, que m'han acompanyat moltíssim, i molta gent. Ara que parles d'en Joan Fuster, m'he posat a riure perquè m'ha vingut el record que em vas explicar que el Joan Fuster va ser company de gresques teves, no? I que vau fer alguna bufa, sí, junts. Sí, moltes bufes. I que vau una vegada pujar a l'estàtua de l'Ausias Marc i li vau fer un petó. El que recordo una cosa és que em van donar una flor natural a Castelló. Volien d'alguna manera, en fi, tornar, volien que aquestes flors tinguessin altre caire que aleshores tenien, em van donar la flor natural, i a la porta m'esperaven el Vicent Ventura, el Joan Fuster, una colla d'amics, i em van agafar el muscle, el bé, pràcticament, i em van dur per tota la plaça de Castelló, tal, en fi, això. Efectivament, van ser companys de bufes, de converses, de tertúlia, de tot, en fi, tot. I ara també, naturalment. En Joan Fuster, en el pròleg del primer volum de les teves obres completes, parla de la importància que té per vosaltres, valencians, sí, dels Països Catalans, sí, l'aventura de llegir. Esclar, això per nosaltres, els del Principat, ens sobta una mica, perquè ell diu, per exemple, que tu has passat per lectures castellanes, has llegit Neruda, i has hagut després d'anar a Teodoro Llorente, no? El Neruda, concretament, poeta al qual admire cada vegada més, la persona possiblement deixarà moltes coses oscures, hi ha moltes zones oscures en la seva vida, però la seva obra poètica a mi m'ha impressionat moltíssim i cada vegada, com dic, l'estima més com a poeta. El vaig conèixer exactament l'any 1956. Havia mort la meva filla. Jo, que sóc una persona més pobra que les rates, havia fet mínimament uns estalvis per tal de comprar pelargon per a la filla. Es va morir la meva filla i es quedaven aquells estalvis que jo destinava al pelargon que prenia la meva filla. Jo no sabia què fer tal, i aleshores vaig agafar un dia els quartos aquells i em vaig anar a una llibreria i em varen permetre l'accés dintre la llibreria. I aleshores, d'amagatotis, em varen traure llibres de Neruda. Això pel que fa al Neruda. I lectures castellanes, efectivament, em vaig fer. Però hi ha una cosa que jo voldria deixar modestament en clar.
Les meues primeres lectures foren a casa d'un veí que hi havia a Burjassot, que era catalanista, a més no poder, i que no sé si era comunista o no ho era, però en tot cas era una persona que comprenia que a mi m'agradava molt llegir i m'agradava escriure. I em va facilitar tota mena de llibres. Concretament recordo d'aquell temps que el veí facilitava textos del Rossinyol, de Sagarra, de Carles Riba, en fi, coses que ell tenia. I jo em vaig alimentar primerament amb aquestes lectures castellanes, catalanes. I poc després, efectivament, per necessitat, diríem, per curiositat més extensa, encara, algunes lectures ja eren castellanes, efectivament. I concretament, recordo, en fi, l'Alexandre, en fi, l'Alberti, que es podia llegir aleshores, en fi. Però vull que quede ben clar que les meves primeres lectures... Eren... No ho dic pel Premi d'Honor, ho dic perquè és la pura veritat, l'estricta veritat. Sí. Escolta, de tota manera, el teu gran mestre ha estat l'Ausias March. Un mestre molt fotut, molt incòmode. De vegades té molt mala llet i em fot moltíssim. I hi ha una anècdota curiosa. La devoció per Ausias March era arribat a l'extrem que jo parlava a la casa, a la taula i això, parlava amb la meva dona constantment d'Ausias March, Ausias March, i la meva nena, que aleshores, la tercera, Carmina, que era molt petita, de vegades, en fi, escoltava aquelles coses, i un dia, a la baix dur, havia de fer un exercici escolar sobre el gòtic i coses aquelles al País Valencià, i la baix dur a la catedral, a la Seu. I va arribar un moment en què érem al costat de la lauda sepulcral d'Ausias March, que du aquella inscripció que diu, jo sóc aquest que es diu Ausias March. I aleshores jo vaig dir, mira nena, en aquest lloc està enterrat Ausias March. I la meva nena començà a plorar. Jo vaig preguntar, escolta, per què plores? Diu, és que era molt amic teu, no? Escolta, tu comences a escriure en català, després escrius en castellà durant un temps i després tornes al català. Podries explicar una mica què ha significat per a tu el procés lingüístic i, o sigui, de quina manera has anat identificant la llengua que escrivies amb la llengua catalana? Bé, jo vaig començar, efectivament, a escriure en català, més modestament encara. Una llengua foradada, en fi, molt arnada, com és, diríem, la llengua valenciana que es parla a l'Horta. Vaig començar escrivint teatre. Després, no recordo en quin moment, fou possiblement pel 35 o pel 36, i començar la guerra, vaig començar, efectivament, a escriure poesia. Fou una cosa espontània. Ja t'he dit que vaig començar llegint en català. Hi havia alguns dubtes, per exemple, els seves, que jo no entenia massa que eren seves, que eren les nostres seues. En fi, no ho entenia massa bé. Però, en fi, això foren dubtes momentanis, això. Les coses que escrivia, únicament les llegia la meva mare i tal, que se sentia molt a gust perquè era el seu vocabulari, perquè a la meva casa s'ha parlat sempre, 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 diríem, el valencià. Com he dit abans, arnat, la fonètica molt, molt d'aquella manera, però, en fi, s'ha parlat sempre català i es parla encara català. I per a mi no va significar, en principi, cap problema. I vaig seguir, simplement. Després, efectivament, ja hi ha un temps que els dies que vaig estar a Madrid, el parell d'anys que vaig passar a Madrid, hi hagué una mena, diríem, d'entrada del castellà en la poesia que jo perpetrava aleshores. I inclús vaig publicar un determinat poema que Joaquim Molas va trobar un dia i em va dir, escolta, tu escrivies en castellà. I li vaig demostrar, davant del text, que allò havia estat un text escrit en català que vaig haver de traduir per tal que me'l publiquessin. Nosaltres, a la Catalunya estricta, en molts aspectes hem tingut molta més sort que vosaltres, o sigui, tot i que hem tingut problemes per redescobrir-nos... Però ha hagut una cosa, jo no voldria ser injust, voldria matisar-ho molt, però voldria dir-ho. En el temps en què a Barcelona, a Tarragona, a Girona, a Lleida, patíeu terriblement el temps de la postguerra, la brutal espasa, a València es cultivava, es conreava més el català més primmirat que es pugui pensar aleshores. Perquè jo, per exemple, ara recorde que aquest mes, fa 25 anys, que vaig publicar el meu primer llibre, Ciutat de Codorella, recorde que aquell català era un català, no sé, més ric, penso jo, de vegades,
que el català que ara escric. Potser perquè, més rigorós, diríem. Perquè no us tenien en tanta consideració. O pot ser perquè hi havia una mena de més llibertat, diríem, una certa llibertat lingüística o idiomàtica al País Valencià i a les Illes. I a les Illes, sí. I al País Valencià i a les Illes manteníem les llànties enceses, les llànties secretes, en fi, perquè a Barcelona no podíeu ni publicar, escriviu naturalment, però en fi, no podíeu publicar. Jo dic això modestament com un homenatge a les persones que al País Valencià i a les Illes, en fi, conreben el català. Tu que expliques moltes vegades que quan et vas casar feies unes tertúlies a casa teva, que li dèieu l'anticongrés eucarístic, que venia tota aquella gent. Aquelles tertúlies, com les enfocàveu? Era una manera d'aguantar enfront de l'agressivitat exterior? Bon, és que allí hi havia una cosa que darrerament ha esclafit desastradament. Hi havia una tertúlia que la feien el senyor Casp i el senyor Alert a casa seua. El senyor Casp era, diríem, en fi, la figura, en fi, admirable, aquelles coses, tal. I allí anava el Fuster. Fins que va arribar un moment que el Fuster allà es va cansar. Tu coneixes el Fuster i ho saps, i saps com es cansa, també. Jo també em vaig cansar. I aleshores, el dia que ens reuníem, després anàvem Joan Fuster, Isabel i jo, per les tavernetes del carrer de Pelayo o del carrer de Bailén, a València, i estàvem indignats, en fi, en aquelles reunions. Després, en casar-me jo, Fuster va tenir, aleshores, diríem, una casa o una família, o una prolongació de la seva família, a València. Era la meva casa. I cada setmana, quan venia Joan Fuster des de Sueca a València, venia a casa nostra, a Misser Mascó 17, em sembla que és. Era un àtic preciós. I es consultaven coses, parlaven de coses, tal, i aleshores el nom de Fuster ja començava a prosperar, vaja. I també va canviar molt la meva poesia, i jo ja m'havia separat del grup, diríem, dels senyors que abans coneixia, i practicaven una mena de congrés, d'anticongrés eucarístic, perquè allò, en el temps, no ho sé exactament, va coincidir amb el congrés eucarístic que es va fer a Barcelona. Sí. I no sé quina persona, no sé si Joan Fuster, no sé si Isabel, i no sé jo, no sé si va ser jo, varen dir que allò era una mena d'anticongrés eucarístic. en Joan Fuster, amb la seva habitual ironia, parla de que com et llegirem els catalans del Principat. De vegades, jo quan parlo amb vosaltres, els valencians, noto de que la societat industrial del Principat és molt més puritana, molt més carca, molt més clerical que vosaltres. O sigui, vosaltres sou com més deixats anar. El teu primer viatge a Barcelona, quina impressió et van fer? El meu segon viatge. El primer viatge fou jo una cosa, diríem, que vaig venir per unes coses concretes de feina, però em vaig enamorar a Barcelona. Clar, no era encara aquesta Barcelona que conec, que he vist ara. El segon viatge, que fou el viatge de noces, en fi, ens havíem casat, Isabel i jo, vam anar a Tarragona, a Poblet, a Santes Creus, naturalment. Després vam agafar en Picamoixons el tren i vam arribar a Barcelona. I poc després, el dia següent, que era diumenge, vaig conèixer a diverses persones. Vaig trobar una ciutat que jo no acabava d'entendre, efectivament. No sé si era casta, no ho sé, era gent que, molt, diríem, inhòspita. Possiblement era gent que patia moltíssim les repressions que hi havia en aquell temps. Però, clar, la meva bàrbara alegria de viure i aquestes coses, no acabava d'entendre possiblement aquelles persones i aquelles cases amb catifes i aquelles coses, en fi, que vaig conèixer aleshores. Després ha estat una cosa absolutament distinta. Soc una persona, puc dir-ho, absolutament feliç a Barcelona, als carrers de Barcelona, això. I la meva devoció i el meu afecte per Barcelona és únic. Tal vegada perquè he tingut més oportunitat d'entrar a la vida barcelonina que no a la vida tarragonina o gironina o lleatana, en fi. He vingut més a Barcelona, si ho vols, per les malalties i per aquestes coses. Però estic molt content, molt content. Però de tota manera, tu... Bueno, jo no puc oblidar, és que em desviava una mica, en fi, perdona. No em puc oblidar en dir-t'ho això, a Barcelona casta i això, certa anècdota que em sembla que tu vares viure en companyia meua. Vaig anar a l'Ateneu a donar una lectura de poemes, invitat per tu, i hi hagué certa persona
que iradament, després d'acabar l'acte, vaig rompre una saleta que hi havia al costat i em va increpar per l'ús indecent que jo em feia del seu benvolgut català, que és el meu. Ah. En fi, jo diria unes coses, en fi... És que jo em referia a això, o sigui, el que realment més atrau de tu, jo no puc dissimular que m'agrada moltíssim la teva poesia. Gràcies. I no em puc estar ja de dir-ho. Ja puc que pagui. Aleshores, recordo que quan et vaig llegir per primera vegada, una cosa que em va impressionar molt va ser precisament això, aquest amor a la vida terrenal, a la naturalesa, al sexe, al plaer, i que costa molt de trobar amb la tradició estrictament... Jo recordo molt, en fi, un article que tu vas publicar ara després, va ser la primera persona. Possiblement això em ve del món de l'horta. És més lluminós, més... El món de daxars i de camps de blat, aquelles coses, en fi... On es parla del sexe normalment, en fi, sense anar de cap doble sentit. Es parla de tot. I jo modestament he intentat parlar de tot i dir-ho tal com és. Ja parlant d'això de l'amor, tu que físicament doncs, tens aquesta figura més aviat tímida i... Insignificant. Bé. I doncs els teus llibres i els teus poemes són platòrics, o sigui, són un devessall de passions. Per a tu, l'amor, què és? És platònic o sexual? Sexual. De vegades, clar, quan la cosa va mal, es converteix en platònica. En platònic, per fi, la cosa no ha anat bé, però sobretot és un amor sexual. Tu el vius? El vius realment o te l'imagines? He viscut l'amor que he cantat. Sí. El que he pensat és l'amor platònic. Concretament, diré, sense cap vanitat, que recorda, per exemple, un parell de llibres meus, em sembla, un que es diu Quedar per a ningú, i un altre que es deia Per tota la vida. En fi, és una cosa darrera, però en fi, que jo vaig viure i me'ls estimo moltíssim. Me'n veig de vegades, en fi, enamoradament, no del que he escrit, sinó del que em recorda, del que no vaig poder dir, per moltes cauteles i moltes coses, en fi. Per què no llegeixes un d'aquests poemes? No, exactament, de... Per tota la mort hi ha... Aquest. Perdó. Sí. Hi ha una cosa quasi constant, que no ho sé, de vegades m'han preguntat què volia dir o què significava això, i és les imitacions, naturalment respectuoses, encara que de vegades no ho sembli, dels clàssics, els clàssics llatins. El Virgili, l'Horaci, el Catul, el Rufus Festavier, inclús l'Ovidi, que vaig a publicar aviat un llibre que es diu L'exili de Catul, que vaig escriure fa molts anys. Vaig començar a escriure fa molts anys i encara no l'he pogut publicar. Dintre de les imitacions, diríem, de Catul, que jo he emprat el nom de Catul com he emprat el nom de Virgili, el nom d'Horaci, per tal de dir determinades coses que ocorrien a València, per exemple, la crema en una falla de Fuster, que va determinar que jo redactés aleshores les horacianes, dintre d'aquestes coses hi ha el Catul. I en el llibre de Catul diu, hi ha aquest vers, no ho sé, perdona, és una mica, diríem, no ho sé, administrativament diríem indecent. Bé, bé. Jo me l'estimo moltíssim. És un poema que diu, m'he masturbat avui mirant el cos des del meu llit d'una jove a la platja. He retornat a la meva infantesa d'Albert Coquers i d'axars furtius. He estat feliç, immensament feliç. He rescatat la meva adolescència amb brusca mà mentre mirava el cos esbelt i nu, dempeus damunt la sorra, compacte i bru, d'adelerada gràcia. Molt l'estimat, molt més l'he desitjat. En arribar a aquell delit suprem, el gos darrer, he sentit caure espès en gotes grans i calentes l'esperma. No he lamentat el que he fet. Contemplava amable el cos d'una imatge invencible i he retornat amb l'altra mà al meu acte. Fins a quin punt la teva experiència personal de la vida quotidiana és en la teva obra? Jo penso que és bastant present, en fi. Jo vaig dir, em sembla que fou per primera vegada al llibre La nit, que em considero un entre tants. Després ja, si ho vols, més meditadament o més estudiadament o més recordant aquella cosa, ho he reiterat a altres llibres. Soc un entre tants, i el llibre Meravelles és una constant també, jo soc un entre tants.
però el món quotidià que comença a manifestar-se no en el primer llibre, que era un primer llibre indecorosament líric, en contrast amb el que ocorria aleshores a València i a tot l'estat espanyol, la postguerra, l'any 53. L'entrada, diríem, de la vida quotidiana es produeix a un llibre que es deia, em sembla, La nit. Allí hi ha una, diríem, tímida entrada de la vida quotidiana, que després ja arriba declaradament en un llibre posterior que es diu La clau que obre tots els panys, i concretament a una part del llibre que es diu Coral romput, que revisa coses de cada dia. Ara que parles del llibre de La nit, també hi ha un altre tema que tu sovinteges molt, que és el tema de la mort. El que passa que el tractes diferent d'altres poemes, d'altres poetes, per exemple, em sembla que el tractes d'una manera molt diferent de com el pot tractar l'altre gran poeta que ha tractat la mort, que és en Salvador Espriu. És un gran poeta i un gran amic. Me'n recordo que, no sé, que tu una vegada em vas dir una frase que deies es fa l'amor com buscant una tomba en el cos d'una dona. Sí. Aleshores, el sexe i la mort amb tu estan realment implicats, l'un sí. I l'altre. Sí, ho he de reconèixer que sí, que efectivament. Hi ha un parell de versos publicats a Mallorca, un parell de versos que diu estesos arrapant la pobra terra, fèiem l'amor com si féssim la guerra. Recordo ja de sobte. De tota manera, per a tu la mort és només una qüestió física o també hi ha un aspecte metafísic? Per exemple, quan es va morir la teva filla, vas pensar-hi com pensarien els clàssics? No ho sé. Jo només he dir-te, arribat a aquest moment, en fi, una confidència que es fa, o que confie, és que vaig publicar efectivament La nit, però no vaig publicar un llibre que encara continua inèdit, que es diu Primera soledat. Continua inèdit perquè un dia Joan Fuster, que és l'única persona que coneix aquest text, és un llibrot, en fi, enorme, em va recomanar que no el publiqués per moltes raons, ja, en fi, dramàtiques de la circumstància que vaig viure, perquè aleshores, en fi, recordo la redacció frenètica d'aquest llibre, que torna a dir-ho, és un llibrot immens, això, que jo vaig escriure directament a màquina. I hi havia, hi va haver un moment en què jo pensava, escrivint i escrivint, em vaig adonar que jo escrivia, mentrestant, el cos de la meva filla anava desfent-se a un nínxol. I allò, en fi, és l'escriptura d'aquell poema, que no el vaig acabar, no vaig poder acabar, en fi, vaig acabar ja desastradament, en fi, és un record molt punyent, molt colpidor. Més encara, en aquell temps, i aquell dia, aquells dies concretament, tenia el frenesí d'escriure aquell llibre, que segueix inèdit i que no es publicarà mai, almenys mentre jo visca, després que facin el que vulguin. Hi hagué una malaltia, diríem, em vaig intoxicar. Vaig prendre un tub de cafè aspirines sense adonar-me que era un tub de cafè aspirines, una darrere l'altra, una darrere l'altra, tal, i vaig estar a les portes de la mort. I jo he entrat, aleshores, en una clínica, als muscles de 4 persones. És a dir, he entrat com un mort. Tot i això, em sembla que quan tu parles de la mort, fas al mateix temps un cant a la vida. I abans has triat una poesia que, no sé, em sembla que seria bastant adient que llegeixis, que tracta d'això, aquella... sobre la mort. Ah, sí. No sé si serà excessiu, per fi. No. Bé, em sembla que en el teu cas és que l'obra i la vida van tan lligats que jo crec que a l'espectador li pot interessar bastant sentir-ho. També és d'aquelles poesies que he fet emprant el nom de Catul. Me n'he vingut a morir a Verona, així com fan nafrats els elefants que amb tristos brams i cansament antic tornen al lloc de la seua naixença per a morir com el ventre matern, segons m'ha dit un veí que sap molt. Ha manegut un xorn com una vela, alt com un pi de rodonor solar, o dreturer com exemplar xiprer. Eu mire tot com darrere uns cristalls. Em nota el cor molt petit al seu lloc. Jo he vingut per a morir només i veig per tot motius de vida encara.
perquè possiblement el que més em fot és que jo moriré i la vida seguirà i jo no ho podré veure, però confio que un dia ens trobarem tots, tots morts o tots vius, definitivament, fill, i aleshores farem molt. O sigui que tu no vols morir-te. Jo no voldria morir-me. Ara, no obstant, et diré una cosa. De la mateixa manera que jo, a mi em feia una certa il·lusió, no és cap broma, és una cosa seriosa. Em van operar a València, em feia un mal terrible a la cama. A mi va arribar un moment que em feia una certa il·lusió que em tallassin la cama i que, com almenys es practicava aleshores, l'enterrassin i em donassin el certificat de que la pierna del senyor Vicente de Estellers ha sigut enterrada en tal lloc, en tal cementeri, tal... i posar-me, en fi, al menjador de casa, per exemple. Jo, amb la cama tallada, hi ha una cosa meva enterrada. O sigui que tu, mentre tinguis els sentits... No, vull dir que no m'importaria, per exemple, en fi, no em preocupa massa. No m'importaria, en fi, per exemple, que m'amputassin qualsevol part del cos, o, per exemple, morir, doncs no ho admet. Ho admet, no, ho accepte, diríem. Ara m'agrada molt la vida, m'agrada molt la vida. De debò, t'ho dic, de vegades, en fi, és un amor, diria que impúdic, a la vida, a cada cosa de la vida. Sobretot, inclús aquest temps, en fi, que he descobert l'immens plaer de beure aigua. Amb aigua d'aigua només sóc feliç, sóc una persona feliç. No demane més complicacions, ni whisky, ni conyac, un vas d'aigua només. Tu què dius això de que t'agrada molt la vida? I jo he vist com treballes tu. I la família, les dones, naturalment. No, les dones sí, això sí. Això que has dit de que t'agrada molt la vida, jo t'he vist a tu davant del mar, tancat en una habitació, escrivint sense parar, assegut gairebé a la gatzoneta, en un racó de sofà. A tu t'agrada la vida perquè després la reescrius contínuament? Bon, és que ens varen trobar, ja recordo que et refereixes, ens varen trobar al Perelló, efectivament davant la mar, tal, i efectivament pràcticament amagat. És que a mi m'han prohibit una cosa que em fot moltíssim. M'han prohibit que em pegui el sol. Sobretot en el cap i per extensió en qualsevol part del cos. Per altra banda, a mi m'ha agradat sempre romandre, diríem, en la penombra, fi, en l'oscuritat. De vegades, ni que dir, això tu no ho has vist. Obre la finestra, tal i qual, i mira la platja i mira el món, en fi. Tu de però de vegades ja, darrerament, tristament per a mi, em limita a mirar-ho. Com em sembla, això, ho mira tot com darrere uns cristalls. Això que dius de que ho mires tot com darrere uns cristalls, tu t'has trobat sol o et trobes sol? Trobar-me sol, no. M'he trobat sol moltíssimes vegades. Però no m'ha preocupat massa. A mi em calia escriure certes coses, dir certes coses. I aquestes coses que he escrit m'han acompanyat. M'han acompanyat molts anys. Concretament els anys de les tenebres, els anys del Franco, vaja. I contra la censura, contra aquestes coses, contra tal, contra tot. I no has tingut por? M'he revelat. Però contra... no has tingut por durant tot aquest temps? O sigui, has estat capaç d'enfrontar-t'hi? Bueno, jo no sóc una persona, no sóc cap persona valenta, per exemple, però no tinc por, ni he tingut por. He fet el que calia fer, i he seguit endavant. Ara es van publicant a poc a poc els llibres. Tu ara, que es van publicant a poc els teus llibres, tu que ets un símbol en el País Valencià i ara, per sort, deixa'm acabar, a tots els països catalans com el gran poeta cívic, a més a més que estima molt el seu país, de quina manera el poeta Vicent Andrés Estellers deixa la seva cambra solitària, els seus records, el seu amor a la vida, la seva idea de la mort, i baixa al carrer i viu els canvis que estem vivint tots? Baixar al carrer, últimament, pràcticament no baixa, per una classe de prevencions, aquestes coses, no puc caminar massa, he de caminar molt a poc, molt poc a poc, però, en fi, he viscut febrilment a partir del 20 de novembre de 1975. La nit anterior, el dia 19, vàrem sopar junts, Ovidi Montllor, la meva dona i jo, era el sant de la meva dona. I encara era un moment, una inquietud vaga, inquietud només, tal, en fi, prevencions i això, tal, però el dia següent vaig ballar en un peu i fins ara no vaig ballar literalment en un peu perquè les cames i això, però molt content. I el record indeleble el tinc, per exemple, el camí del Perelló, tornant a València,
un dia que hi ha un dipòsit d'aigua molt alt, hi havia un grafeti que celebrava a Lenin, concretament. Aquella cosa, aquell nom i aquella fotografia allà dalt, en fi, era per a mi tot un símbol en aquell moment, en fi, confortava i seguia, per seguir endavant. Una mica per sobre hem parlat dels grans temes de la teva poesia. No ens queda temps per citar tots els llibres, perquè a més ets un poeta immens, molt prolífic. Un poeta que m'he limitat a treballar. He treballat com un llaurador o com un forner, qualsevol persona. He treballat cada dia. Jo crec que podríem acabar l'entrevista ens que ens llegeixis un dels teus poemes dedicats al país, o sigui, en què seria potser la manera d'arrodonir-te, encara que sigui una mica superficialment, perquè en una conversa és molt difícil de conèixer en Vicent Andrés Estellés, però seria potser la manera en què quedi una petjada de tu a través d'aquest programa. I concretament, si m'ho permets, si tindria, em faria certa il·lusió, certs goig, ja saps que sóc pavorosament vanitós, en fi, aquestes coses, llegir un poema que es refereix molt concretament a una situació penúltima al País Valencià. Tu ja saps la situació allà, com va el català i aquestes coses, tal. En fi, coses que ja me n'infot. Jo vaig endavant i em pago. Com Fuster, en fi, bueno, seguint l'exemple de Fuster, que es limita a fer llibres i a fer les coses que cal fer. És un poema que parla, en boca, diríem, de Rufus Festavier, aquell cavaller que va fer l'hora marítima, l'itinerari, que recollia tota la costa, tot el litoral nostre, Girona, tal, i arribava fins a Cádiz, no sé per on. I vaig posar a la seva boca això, per exemple. Oh, clar país... va arribar a València i va deixar uns mots merament geogràfics referits a València. I jo he escrit això. O clar país, que ara volen oscur, homes oscurs de tenebrosa lletra, i el fan funest amb baralles i plets. Molt present ets a la meva memòria. Vaig ancorar la meva nau un dia i amb pas incert vaig recórrer uns llocs. Per sempre et duc durament tatuat, no a la pell, com fan els mariners, sinó al mateix i incert tel del meu cor. No tornaré altra vegada a veure't. Per enyorar-te em basta cloure els ulls. També us recorde, els vaig recloure aquell dia com socarrats, incendiats de sol, sentint cruixir les àvides pupil·les. Lamente molt el teu present polèmic. No puc fer res més que pregar per tu.